Bon dia. Estem ací amb el Telecris de març. Amb moltes i molt interessants notícies. En aquest Telecris parlarem de l'exposició organitzada per l'IMC al voltant de Sor Isabel de Villena, la xerrada de sexualitat per als alumnes de sisè, la participació del Premi Sant Bori, la celebració de 100 dies de l'escola de primer, la visita del gran poeta Marc Granell, la celebració de la Fira d'Oportunitats i la celebració de Carnestoltes. El dia 27 de gener, a l'IMC es va celebrar una exposició al voltant de la figura de Sor Isabel de Villena. Hola, bona vesprada. Estem al Telecris amb Pere Cano, regidor de Cultura de l'Ajuntament de Villena. Volíem fer-li dues preguntes. Per què hem fet aquesta exposició? Aquesta exposició la fem perquè l'any, el 2016, han celebrat l'any Isabel de Villena a l'Acadèmia Valenciana de la Llengua. Cada any dediquen a un escriptor, una escriptora del curs acadèmic i el dedicat a Sor Isabel de Villena. I per què és tan important? Sor Isabel de Villena va ser una obra singular que va portar que és la primera escriptora valenciana. La seva obra es caracteritza perquè va escriure sobretot sobre la dona, sobre la Mare de Déu, i no per dignificar-la i defensar que les dones són igual que els homes. Gràcies. El 9 de febrer, Felip Hurtado, doctor en Psicologia de la Conselleria de Sanitat, va venir al nostre centre per donar-los una xerrada als alumnes de sisè. Por ejemplo, desde que nacemos hasta que morimos, como dice ahí, somos seres sexuados. O sea, ya nacemos como una persona con una sexualidad, y la sexualidad no solo es, como ahora veremos, como la mayor parte de las veces cuando dice, vamos a hablar de sexualidad. La mayor parte de personas, cuando digo sexualidad, para vosotros, ¿qué es la sexualidad? Els alumnes de primer han celebrat el dia 17 de febrer els primers 100 dies de col·le. Els alumnes han decorat els passadissos i les classes, han fet murals amb bosses plenes de 100 coses, han retallat les fibres del 100 i han fet diferents dibuixos, han escrit 100 paraules i han vingut disfressats de iaies. El gran poeta Marc Granell va visitar el nostre col·le. Bon dia. Estic contentíssim d'estar així amb vosaltres, que per a mi és una gran satisfacció saber que heu llegit, que heu treballat, que heu poemes
perquè per això els faig, perquè la gent com vosaltres sentisca, disfrute, i a partir d'aquests poemes feu vosaltres també. Un núvol gris, puja un ganxet i fa un pis. Agua gris, agua de roses i anís. Vaig començar més quan ja era més grandet, que era als 13 anys, contes i després articles en poesia. Ara, des de xicotet sí que és cert que vam tindre la sort, els meus germans i jo, som només dos germans, ell, Manuel, i que ens duem només 11 mesos, jo soc el major, però 11 mesos només, i aleshores, clar, jo soc de la prehistòria. És a dir, quan no hi havia ni televisió, imagineu-vos, aleshores anàvem molt al cine, molt al cine, els pares, aquelles pel·lícules de vaqueros, de romans i de tal, i després, el meu germà, que tenia més imaginació que jo, jugava molt, però els meus pares tenen la intel·ligència de que també ens dedicàrem a dibuixar, a escriure moltes estones i aleshores, des de molt xicotets hem fet això. Dibuixar, escriure contes, llegir, i això, dic jo, és una base que després hem tingut ells a dedicar més a la pintura, a la il·lustració, i a il·lustrar moltes llibres que jo he fet, i jo me vaig cuidar de tot. Però tot bé de la imatge. Un equip de Telecrist ha entrevistat el gran poeta Marc Granell. Hola, bon dia. Moltes gràcies per estar amb nosaltres. Hola, bon dia. Volíem preguntar-te algunes preguntes. Perfecte. Jo també us dono les gràcies d'haver-me convidat. Per a mi és una gran il·lusió. Era xicotet, que era el que més t'agradava llegir? Doncs llegia de tot un poquet, però sobretot contes. No tant de poesia, sinó més contes amb el meu germà, perquè... Els dies 18 i 19 de febrer es va celebrar la Fira d'Oportunitats a la plaça de l'Ermita. Esta festa es celebra per a que les tendes tinguin més clients i per a donar la roba d'hivern. Principalment a la Fira d'Oportunitats n'hi ha calcers i tendes de roba. Hola, com va la venda? Molt bé, va molt bé. Estava molt animat i hi ha molt d'ambient. Gràcies. El dia 24 de febrer varen celebrar el Carnestoltes. Els xiquets i xiquetes del centre es varen disfressar dels personatges dels llibres de Roald Dahl. No hay que sufrir, no hay que llorar, la vida es una y es un carnaval, lo malo se irá, todo pasará, la vida es una y es un carnaval, no hay que sufrir, no hay que llorar, la vida es una y es un carnaval, lo malo se irá, todo pasará, la vida es una y es un carnaval. ¿Pa' qué llora, mamacita? Si así no se ve tan bonita, déjeme probar esa boquita y yo le aseguro que de una se le quita. Y vamos donde tú quieras, al fin y al cabo vas a pasarla bien. El destino final es la felicidad, no vas a querer volver. Báilame, báilame, que las penas se van bailando. Siente el ritmo y mueve los pies. Ven conmigo y canta otra vez. No hay que sufrir, no hay que llorar, la vida es una y es un carnaval, lo malo se irá, todo pasará, la vida es una y es un carnaval.
Vos esperem al mes que ve. Adeu. Adeu.